Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat a l'Enric Soler Raspall. De professió, ell és tècnic agrícola, ramader i forestal, però la vida l'ha dut a dedicar-se sobretot a l'escriptura i a viatjar. Doncs amb l'Enric Soler Raspall parlem d'això, de literatura i de viatges. Comencem l'Entre 3. Doncs és el moment de saludar i donar la benvinguda al nostre convidat. Benvingut a l'Entre 3. Moltes gràcies per convidar-me. Benvinguts a vosaltres. Sempre demanem als nostres convidats que triïn un color, el color d'aquest plató. Has escollit el verd. Per què? Bé, doncs perquè, paradoxalment, en contra dels viatges que he fet, que sempre han sigut a llocs eminentment àrids, ja sigui l'Himàlaia o el desert, doncs el verd sempre em recondueix cap a allò que he estudiat i que m'ha agradat tant dedicar-me, que és el tema forestal i agropecuari. Per tant, amb el verd de natura, podríem dir-ho així, donem pas a l'objecte, que també demanem als convidats que ens portin algun objecte significatiu, ja sigui de la seva vida personal o de la seva vida professional, i ens has portat, vaja, tot un luxe, una peça de col·lecció única, pràcticament. Doncs sí, es tracta d'un cirení, és un objecte que normalment no s'acostuma a relacionar amb el que habitualment faig, però pel qual hi tinc molt apreci, perquè fa uns 15 anys aproximadament que em dedico a estudiar-los, i una manera d'estudiar-los és col·leccionar-los, perquè si no, doncs es fa difícil de poder-los aconseguir cada cop més. De manera que els aconsegueixo, els compro, els adquireixo o me'ls cedeixen, i després els estudio, els catalogo, els analitzo, i la sorpresa és que, en fi, amb els anys que porto, que m'hi vaig dedicant, doncs ja hi ha uns quants models diferents, sí. I a més repartits per tot el món, perquè aquest enginy que es va inventar l'any 1931 i va durar fins al 1976, el van inventar tres germans de Barcelona, es deien germans Nicolau, d'aquí el cognom de Nic, no? I van passar la guerra, van passar doncs tots els periples de penúries, etc. I això va fer que s'adaptessin molt amb els materials que tenien, i a més que un d'ells, dels tres germans, fos molt molt donat a portar patents a fora d'Espanya, sí. I això va fer que s'hagin descobert coses noves que fins ara no es sabia. Llavors, doncs, m'he portat aquest objecte doncs per això, perquè segurament els que tinguin una certa edat els hi portarà records d'infantesa. Sí. I jo la veritat és que, mira, m'hi vaig dedicar a col·leccionar-los arrel de que jo en tenia un de petit, i un any que vam fer obres a casa, el tenia allà guardat en un lloc, en una caixa, i tot d'una va desaparèixer. Va desaparèixer. Va desaparèixer. I el que són aquestes frustracions de petit, oi? Que després, 20 i tants anys més tard, arrel de que vaig conèixer en Tomàs Mallol, sí. I en Jordi Tomàs de Guitarrassa, que també tenia una col·lecció on n'hi havia, vaig començar a veure que realment no hi havia un estudi massa exhaustiu sobre els tipus de models, i m'hi vaig aficionar. I com totes les aficions, doncs fins aquí m'ha portat, no? I fins aquí l'hem portat, ara sí que molt bé, sí, amb el cinèric. D'experiències avui l'Enric ens explicarà segones quantes, però si us sembla anem una mica al principi, va, no? Perquè vinga. Comentaves abans que la teva passió una mica era el tema agricultura i ramaderia, que per això ens havies tirat aquest color, però, per les circumstàncies que siguin, has acabat escrivint i viatjant. Per què aquest canvi? Bé, de fet, no és un canvi, és un gran conjunt, perquè, de fet, jo de sempre he anat a Sant Llorenç des de molt petit, a Montserrat, al Montseny, primer en companyia del pare, després en companyia d'amics, els mateixos amics de primer de GB els segueixo mantenint, molts d'ells, amb un grup d'excursionisme, un cop al mes, doncs anem fent excursions per Catalunya o per fora, i el bosc sempre ha sigut una essència del meu caràcter i del meu anar a fer, no? I llavors, doncs, quan vaig poder canalitzar els estudis cap a algun àmbit, després d'una certa deriva cap a Bob Cou, FP no sabia, sí. Vaig acabar doncs aterrant cap allà on em havia portat doncs la passió pel bosc i per l'agricultura, per les feines manuals i per, sí. per aquesta reconversió d'un aspecte cada cop més desaparegut i que tenia a veure amb l'ancestralitat. I llavors aquesta mateixa ancestralitat, que era dels avis, que sí. Els avis tenien horts i jo doncs, de petit hi havia treballat, és el que em va portar a la muntanya, i a la muntanya doncs vaig poder començar a escriure sobre
coses diverses, però al final tot això va desembocar cap a escriure sobre les experiències de la muntanya. I quan vaig començar a viatjar, allà ho vaig transportar a les experiències viatgeres, i arrel d'un parell o tres de lectures que van caure molt en el seu punt, que és la Patagònia del Bruce Chatwin i el Lleopard de les Neus del Peter Mathiesen, que per cert fa una setmana que s'ha mort, això em va dedicar, em va doncs, convulsionar, i vaig decidir dedicar-me a la literatura de viatges i de muntanya. És diferent la literatura de viatges i de muntanya que ara explicaves que la literatura, podem dir-ho, convencional, si ens ho permeten els telespectadors, més la novel·la. Hi ha alguna diferència? Home, la literatura de viatges i de muntanya, en principi, i dic en principi perquè també hi ha unes certes evolucions i hi ha uns certs aspectes que la porten als límits, però en principi parteixen d'una experiència, ja sigui a un viatge o a una muntanya, i expliquen aquesta vivència. La literatura convencional pot ser de diversos gèneres, policíaca, eròtica, novel·lística, etc., i no té per què obeir a un viatge físicament fet, o a una muntanya doncs, assolida o per la qual has transitat. Això és un aspecte, tot i que et dic que la literatura de viatges arriba cap a uns marges que es comencen a difuminar, i això també existeix i també hi és, però en principi sempre es basa en un aspecte fet, no? Clar, en un viatge que clar. Tu has estat, no? Encara que després hi posis aspectes novel·lístics, com feien Chatwin, o com altres. No? O no, ho expliquis en forma de dietari, o... Això és un aspecte. L'altre aspecte és que, clar, per escriure literatura de viatges has de saber literatura, perquè bé ho has d'explicar d'una manera literària. I jo sempre explico que les maneres amb què pots explicar els viatges, amb els grups que he fet d'escriptura creativa, així sempre dic, les maneres en què hi ha d'explicar viatges ho trobareu en la literatura de viatges. Però la manera en què escriure bona literatura només la trobareu a la bona literatura. I això et porta doncs, als bons literats, que no tenen res a veure amb viatges, en principi, però que és on pots aprendre tècniques, on pots veure maneres diferents d'explicar les coses, i això és on realment t'enriqueixes com a escriptor. La resta és com expliques allò, i ho pots fer des d'una manera molt cinematogràfica a una manera doncs, molt dietari, no? Molt pormenoritzada, com feien Pla, o, en fi, d'altres maneres. Quan viatges, justament, prens notes, viatges sempre amb una llibreta, tot és primer gaudir del viatge i quan tornes recuperes records i vivències. Com ho prepares, aquest quadern de viatge que després donarà fruit al llibre? Sí, de fet, quan viatges per escriure és diferent que quan viatges per gaudir, tot i que jo ja no sé si gaudir a vegades, si no viatjo així. Però, esclar, què passa? Jo normalment viatjo amb dues llibretes, una de petiteta que porto a la butxaca i que apunto coses que em venen. Pues, jo què sé, ara apuntaria les boles són verdes, i el cinanic, el bocot aquest, apuntaria el que sigui, les teves ulleres, o el que sigui. No? I després també tiro molt de material fotogràfic, perquè no és tan important el que recordes, sinó que el que expliquis sigui real. Però clar. La manera de fer-ho és que no pots recordar-ho tot, no pots escriure-ho tot, però sí que pots fer fotografies. I, per exemple, puc fer fotografies de les sabates, de la taula, de la catifa... I després, això, quan escric, sempre em poso les imatges i tinc el bloc al costat, i amb això doncs, vaig fent la composició literària. Sí que és veritat que quan d'aquest bloc de notes petit, cada dia al vespre ho passo a net i em puc estar un parell d'hores ben bones cada dia passant-ho tot a net, perquè clar, a vegades agafes una frase així que et surt i després clar, ja no saps de què va, no? Ho has de posar net. I a més, doncs, recopilo molt material, etiquetes de begudes, diaris, retalls de diaris, si vull fa bon temps agafo el mapa del plànol del temps del diari local, etc. I tot això ho vaig guardant. Pum, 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 pum. Llavors, quan arribo a casa, em dedico una mica primer a explicar el viatge, com el vull explicar, i normalment el que faig és agafo fulls, dinar quatre, els enganxo, faig una tirallonga molt llarga, a vegades pot ser molt, molt, molt llarga, i faig una ratlla al mig. Aleshores, a la part de l'esquerra, exposo el viatge físic. Vaig sortir d'aquí, primer dia vaig arribar aquí, segon dia aquí va passar això, aquí va passar... I al cantó aquest explico el que hi vull afegir en aquell viatge o alguns elements que em resulten significatius per poder vestir aquell viatge. No? Després tot això, quan ja ho tens tot escrit i tot passat i així, normalment s'ha d'esporgar perquè surten moltes pàgines i li has de donar el resultat final, l'aspecte de llibre que ha de tenir. No?
Però la metòdica és una mica aquesta. Llavors, clar, això vol dir que ja abans de marxar el viatge, un parell d'anys abans, ja m'estic informant del lloc que aniré, i que normalment 3 o 4 anys després estic processant totes les dades i escrivint el llibre, amb la qual cosa és el que li deia abans al Quiu, que m'estic una mitjana de 6-8 anys per fer un llibre, perquè és que m'hi dedico moltes hores, molta estona, i no és allò a la babalà agafar quatre coses, sinó que intento quedar-la satisfet, i jo amb això és el que exigent. Anem un moment cap a la Patagònia, perquè ens has parlat ja, no sé si una vegada o dues, ja d'aquest novel·lista anglès, el Bruce Chatwin, que ell va fer un viatge per la Patagònia l'any 77, i tu, uns 20 anys després, el vas resseguir. Vas fer el mateix camí, vas resseguir-lo tu, no? Una mica per... D'on et ve aquesta passió per resseguir un camí d'una persona que ja ha fet? Per què? Bé, això va començar ben bé amb aquest cas, però després ha sigut un tema que ha sigut recurrent. És més, ara intento recolzar-m'hi sempre, que és el tema de les revisitacions literàries. Perquè quan fas un viatge, pots fer un viatge amb la Lonely Planet o qualsevol altra guia de viatges, seguint els punts més principals que et diuen, o pots fer aquest altre tipus de viatge, que és un viatge seguint un llibre que t'hagi agradat, sempre quan hagi passat al lloc aquest on vas, no? I, esclar, veus coses diferents que el que et diuen les guies de viatge, normalment, no? Això ja em va passar amb en Bruce Chatwin, que és que, clar, vaig fer un viatge a la Patagònia, encandilat amb la literatura de Bruce Chatwin. De fet, el meu millor amic, en Jaume Ferrer, em va dir un dia: si tu vols escriure bona literatura de viatge, has de llegir aquest paio. Clar. I em va llançar el llibre així, xas, no? Com un repte, no? Com un allò tirant el guà. I esclar, me'l vaig llegir, em va agradar moltíssim, el vaig tornar a llegir, i vaig decidir que què havia passat amb la Patagònia 22 anys més tard que ell passés. Què havia passat amb tota aquella gent, amb tots aquells temes que ell parlava, el Butch Cassidy, el Milodon, etc. No? De manera que em vaig començar a fer com una guia de viatge pròpia, on el que es tractaria és anar als llocs on havia passat en Bruce Chatwin, sortís o no a l'Only Planet, o fos fàcil o difícil d'arribar. Si ell havia passat, doncs s'havia de poder arribar. I la sorpresa va ser, des del començament ja, veure com, precisament, en Bruce Chatwin és dels que transita cap als extrems i modifica molt la literatura, modifica els personatges, tots els noms són inventats, són canviats, en personatges reals. Aleshores, clar, em vaig endur el primer xasco, ja els primers dies ja no sabia bé què feia allà, i van passar dues coses importants. La primera és que la Patagònia em va captivar, em vaig enamorar de la Patagònia, amb la qual cosa la protagonista va passar de ser el viatge d'en Bruce Chatwin a la Patagònia. Clar. I segona, que vaig trobar gent que, encara que havien passat 22 anys, semblen molts, però són realment pocs per allà, perquè hi ha llocs que estan tan poc poblats, i és clar, tothom sabia que allò que deia que era aquell de la barba, no sé què, que era aquell, era aquell altre que viu allà en aquella barraca, i que si vas per allà el trobaràs, no? Llavors, va ser una feina detectivesca. Vas identificar, no? I a més a més, el llibre que em vaig endur de la Patagònia, el volum que vaig endur, en el qual, per exemple, el poblat dels galesos de Treleu, vaig trobar amb un dels seus descendents, i van començar a dir: no, aquest és aquell, i està tot guixat amb la seva lletra original, que el guardo com un tresor, no? Doncs això és el que va passar. I arrel d'això, després vaig poder participar a Manchester en un congrés literari, i vaig desenvolupar aquest tema de les revisitacions literàries, i de fet després és el que he seguit fent, perquè ara recentment he estat seguint en Puig i Cadafalch l'expedició arqueològica 1907 per les valls de l'Uixón, Aran, Boí i Sàbena, i és el mateix. He agafat els diaris d'en Puig i Cadafalch, de mossèn Godiol, he agafat les fotografies de l'Adolf Mas del 1907, amb aquelles càmeres amb les potes i totes aquelles plaques que estan a la casa Ametller. Doncs he agafat tots aquests elements i he recuperat la ruta per on ells van passar, amb moltes localitzacions que encara he pogut trobar, havien crescut més els arbres o menys, però es veien, i he pogut fer, doncs, en moltes ocasions, les imatges d'ara abans, i això, doncs, ha sigut com un leitmotiv que m'ha portat a fer aquest tipus de literatura. Que tu t'has seduït, però també si sedueixen els espectadors, en aquest cas els lectors, això pot provocar, si m'ho permets, el turisme de masses, no? I potser al cap d'uns anys visitar segons quin lloc, que era bucòlic en aquell moment, potser per la seva poca població, acaba sent lloc obligat de visitar. Això no fa una mica de basarda, allò de dir: ho provoquem, no ho provoquem? Sí, fa basarda, especialment a l'Himàlaia o llocs així molt recòndits, però la veritat és que, com a escriptor de literatura de viatges, què més voldria que acabés
els meus llibres a ser un lloc de masses que va la gent. No, no és així. Ni tan sols els que segueixen Bruce Chatwin estan comptats amb, en fi, poden ser una vintena de persones, però no són 400 ni 4.000, molt menys. No? Però sí que és veritat que, per exemple, a la Patagònia, sense anar més lluny, doncs hi ha la cabana famosa d'en Butch Cassidy en Sundance Kid i la Eza Place, que van viure allà un temps, i aquesta cabana, quan va passar en Bruce Chatwin, doncs no hi passava ningú, i de fet, quan jo hi vaig passar, pràcticament tampoc. I ara surt a l'Holy Planet, o sigui, ara surt la cabana i es pot visitar. No? En aquest sentit, home, sí, no? Passa això, no? Però, esclar, tampoc sé ben bé si obeeix el fet de que passés en Bruce Chatwin i després passés jo, que, segons com, què més voldria? Clar. No. Jo crec que obeeix a una transformació que pateix tot i que, directe o indirectament, doncs, s'està produint a nivell global, no? Està pensant també el Chalten, un altre lloc, que, clar, quan jo vaig passar eren 15 cases prefabricades, però 15, o sigui, 15, no, 15. Cases prefabricades. Ara hi ha hotels, xocolateries, hostals... Jo vaig estar dormint sota el prat d'un gautxo que em va deixar plantar la tenda allà perquè no hi havia res, no? Per tant, és evolució pròpia. I ara hi ha, sí, ara hi ha molts llocs on poder pernoctar, hi ha uns serveis molt instal·lats, no? Clar, jo, per un cantó, jo crec que això obeeix a que els temps han passat i, esclar, tot es modernitza i allà també passa, no? De la Patagònia ens n'anem a l'Himàlaia. També hi ha llibre, evidentment, un canvi, no?, radical. Què hi vas trobar a l'Himàlaia? Primer de tot, què t'hi va portar també cap allà? Un cop més, un autor, o millor dit, dos autors, un autor més clàssic, Michel Pessel, que és un escriptor que als anys 60 va popularitzar entre tots nosaltres les literatures de l'Himàlaia, amb aquelles col·leccions de l'editorial Joventut de lloms grocs, que ja recordareu, Michel Pessel, que havia fet el Bhutan, el Mustang, el Bhutan, etc. Doncs amb aquests llibres van ser una mica els instigadors. Però després n'hi ha un altre que jo considero un llibre de capçalera i que abans ja us he esmentat, que és el del Lleopard de les Neus, del Peter Mathiesen, sí, que és un dels 5 que jo tinc allà i que recurrentment vaig mirant, perquè és un llibre tremendament ben escrit i és un llibre molt introspectiu, que va ser el que, de fet, em va instigar a anar per aquells llocs de l'Himàlaia i, curiosament, no he anat encara al Dolpo, que és d'on parla el llibre, però he anat a altres valls d'aquells antics regnes tibetans i no me'n canso. La veritat és que l'Himàlaia em té ben robat el cor. Ja ho he dit abans de la Patagònia, probablement després us ho diré del desert i d'altres llocs. Però sí, és un lloc que si he d'escollir un indret on aniries demà mateix, probablement allà, a qualsevol lloc de l'Himàlaia, sí. T'hi trobarem. Jo és que l'Himàlaia només el conec pel Tintín. És ben el mateix o no? Ai. Home, mira, diguem-ho diferent. De tot el que va escriure l'Hergé del Tintín és dels que es pot apropar més al que realment és. Yeti a part. O no. Sabem, perquè també forma part de la cultura. Hi ha un llibre molt bo que a mi m'agrada, tot i que va tenir crítiques negatives al seu moment, sí, és el del Reinhold Messner, que va escriure un llibre l'any 2000 i escaig, que es deia Yeti, i que ell deia que desmitificaria una mica la història del Yeti i explicaria qui és el Yeti. Llavors, clar, això va crear una gran expectació. I, clar, ell diu, després de passar mitja vida a l'Himàlaia, per totes les valls, i de visitar, doncs, totes les seves cultures, clar, qui nega que no existeixi? Encara que realment potser no sigui allò que la gent diu que és. Clar. Però qui diu que no és, no? Llavors, doncs, això forma part de la cultura. Llavors es diu, bueno, si el drac de Sant Llorenç... Clar, no el seu imaginari existeix. La costella sí, del drac, allà famosa de Can Robert i així, i que resulta que després doncs, han vist pocs i que no deixen fer la prova de l'ADN. És igual. És igual. És igual, jo quan vaig amb nens segueixo portant cols i enciams a la cova del drac perquè se'ls menja el drac. O sigui, forma part de l'imaginari col·lectiu. Ja està, és això. Ens anem l'any 93, que és quan fas el teu primer llibre de viatge, que fas una experiència a peu del Cap de Creus a Fisterra, 1.600 quilòmetres, si no vaig malament. Sí. Com va anar tot això? Quants dies? Molts, sí. Aquest va ser la meva primera experiència. Esclar, jo tenia uns recursos limitats, tenia unes vacances llargues, les vacances escolars, aquestes típiques dels 3 mesos, i volia fer una obra de literatura de viatge i, esclar, no sabia què fer. Però, esclar, és veritat que jo no m'he dedicat mai ni a l'escalada extrema, ni a l'alpinisme duríssim, ni a l'espeleologia tremenda, sinó que el que he fet jo és anar per la muntanya i caminar. I això em va donar una mica la pista, la llum, no, de caminar. Home, doncs anem a fer alguna cosa caminant,
que siguin de molt temps, i a veure què passa. Val a dir que l'any 85, amb dos amics més, en Jaume Ferrer, que ja us ho he esmentat abans, i en Jaume Vallès, dos amics de l'EGB, ja vam anar des de Terrassa fins a Tués, entre Valls, que està després de la Vall de Núria, i vam fer l'experiència TT, de Terrassa a Tués, a Tués entre Valls. Vam buscar un lloc que comencés amb T, i vam dir, home, doncs... I aleshores vam agafar els GRs que hi havia, els vam mig empalmar, i vam arribar fins allà, i en 15 dies, vam, bueno, amb la motxilla, amb els fogonets i tot allò que abans es duia, doncs vam fer aquest recorregut, i això em va entusiasmar moltíssim. I vaig dir, ui, això... Ha de continuar. Això, amb això hem de fer alguna cosa. Llavors aquesta llavor doncs, es va allà instal·lar, no?, en un lloc del cervell, que és el que passa en aquests projectes, no?, que s'instal·len allà, no?, pum, queden allà, latents, i... Anys més tard vaig decidir que si volia fer una obra de literatura de viatges havia de fer un viatge, lògicament, i pels recursos que tenia doncs, havia de ser un viatge a peu, que així doncs, m'introduïa en el camí. I la idea d'aquest viatge era recuperar els camins com antics vehicles de cultura, perquè ara dius, home, anem de Terrassa a Montserrat, ui, quants quilòmetres! Home, quants quilòmetres? Abans es anava a peu a molts llocs del món, i es caminava molts dies, molts mesos, i la gent arribava, o no, però es posaven en camí, no? Llavors, doncs, recuperar el camí com a vehicle de cultura, que havia estat, i després vaig començar a investigar amb aquells atles que hi havia abans, que ja recordareu, sí. I vaig dir, a veure, quina és la distància física més llarga de l'Espanya peninsular? Llavors, clar, les illes a part, no? I vaig començar a agafar i vaig mirar, home, des de Cap de Creus fins a la banya aquella de Portugal, de baix a tot, home, aquí surten molts quilòmetres, no? Aquesta deu ser la distància. I vaig començar a desenvolupar aquest projecte d'anar doncs, bueno, a peu des del Cap de Creus fins allà baix aquella banya. I bueno, passaré per aquí, passaré per allà, passaré per tot arreu. I tot d'una, un dia vaig dir, home, però esclar, això és sobre el mapa, però i físicament... Sí, clar, als Pirineus hi ha 800 quilòmetres amagats, que estan allà apretats, però que és un pugi i baixa constant. I a més hi ha el GR11 que el transita, i després hi ha el Camí de Sant Jaume, que és un camí mític històric que en fi, que junta doncs, Sant Jaume de Compostela amb la resta de la humanitat coneguda a l'època medieval. I vaig pensar que juntar aquests dos camins, un camí tècnicament de muntanya i un camí més planer, més senzill, però amb molta capacitat històrica, serviria per poder fer un bon projecte de llibre viatge. No? Llavors, doncs, així va ser. Dit i fet. Dit i fet, Perdona, els inicis els feies acompanyat, però ara viatges sol, és a dir, per experimentar, per escriure, és aquest bé més de gust viatjar sol, acompanyat, les dues coses? Depèn de qui vagi. Jo tinc una màxima que és millor viatjar ben acompanyat que sol, però és millor viatjar sol que mal acompanyat. Aleshores, fet aquest matís, que és una màxima que sempre explico i que bueno, és així, és veritat que viatjar amb mi com a viatge pot ser una mica pal, per allò que et dic, perquè jo arribo cansat i no sé què, i no, ara vaig a escriure i me'n vaig a un bar o a un lloc o qualsevol... Jo, a vegades tinc fotografies amb una caixa d'aquelles antigues allà escrivint, doncs, i clar, i l'altre que ve, què fa, no? Llavors, ara tenir la capacitat de dir, bueno, doncs mentre tu fas això, jo vaig a fer fotografies, o vaig a llegir, o faig el que sigui, no? Llavors, clar, amb els anys he trobat un bon partner, que és en Jaume Sales, que també és terrassenc, i que ja hem fet diversos viatges a l'Himàlaia amb ell, i bé, amb ell tornaria a marxar demà mateix, com amb qualsevol altre dels meus amics, perquè ja ens coneixem de fa anys, i són gent amb la qual ja saben jo com la meva metodologia de treball, i que jo això m'ho prenc molt en sèrio. O sigui, no és allò... un viatge qualsevol, sinó que tot està molt estructurat i molt meditat abans per després donar el màxim d'espectre a la improvisació. Allò que diuen els músics de jazz, diuen, no, és que improvisen. Se sap molt la música per improvisar. No és allò d'agafar uns timbals i agafar la trompeta, agafar el saxo... No. Per aprendre a improvisar requereix una preparació. Molta música. Llavors, doncs, jo m'ho preparo molt de temps per després, quan arriba el moment, saber exactament què és el que hi ha i què m'interessa i després fluir. Enric, és que ens queden 2 minuts. Ja? Sí, no, sí, és que no pare. Volant, I mira que hem viatjat per mig món, però... Ara estàvem comentant diversos llibres o diversos viatges que has fet i que has anat publicant llibres, però tu fa un parell d'anys, dos anys i mig, llances una altra aventura i llances un projecte editorial, que és Tuxit Edicions, en el qual publiques els teus llibres i d'altres. Una mica explica aquesta aventura d'una època com en què estem aventurar-te a crear una empresa. Com ha anat? Sí, home, jo tenia un parell d'editors que eren els que més o menys em anaven publicant aquestes literatures que jo escric
I, clar, degut a que els temps doncs, cada cop han estat més durs i més difícils per tothom, els editors també doncs, cada cop han començat a demanar una participació més activa dels escriptors, que realment ha arribat ja el moment en què la participació és monetària. Mm-hmm. Llavors, clar, els editors que coneixíem van començar, i que fins aleshores m'havien publicat normalment, i alguns fins i tot m'havien pagat una avançada, els altres m'havien pagat els drets que em corresponen, etc. Van començar a dir que, home, que estaria bé que tu paguessis una part i llavors et donem uns exemplars i tal i qual, i clar, és una mica un exercici de trilero, perquè quan comences a veure si tu pagues i jo et dono, però tu fas i llavors tu vens i tal i qual, comences a veure, diu, home, vaig dir, mira, ja que tinc matèria prima, que són els meus llibres, clar, i que conec molt el sector perquè hi he estat vinculat molts anys, val la pena ja que ens hi posem, que jo arriscaré amb tot el capital que sigui necessari i tirar endavant el Teixell de Toshita, amb tan bon encert que la família m'ha recolzat molt i el sogre, molt en especial, forma part d'aquest projecte, o sigui que som tots dos, i bé, i és una minúscula empresa editorial que es dedica a la literatura de viatges i de muntanya. Doncs et perseguirem i seguirem si ens deixes, perquè ara sí que ho hem de deixar aquí, tot i que estaríem molts més minuts i hores conversant. Per cert, setmana de Sant Jordi, deixem molt breu, per això... Ràpidament! Sant Jordi, festiu o laborable? Tu en quin parets? Festiu. Festiu i diada nacional després de l'11 de setembre. Sí, que a més ens cau molt bé, una primavera i una tardor. Sí, ho tenim ben distribuït. Molt ben distribuït, necessari. Molt bé, Enric Soler Raspall, viatger i escriptor. Gràcies per explicar-nos una part de les teves anècdotes de tots aquests viatges. Un altre dia et tornarem a convidar i fem la resta. Quedo a la vostra disposició per quan ho creieu convenient. Molt bé, estarem pendents de les novetats editorials. Gràcies. I nosaltres ho deixem també aquí. La setmana vinent reprendrem un altre viatge aquí, sense moure'ns del plató de l'Entre 3. Bona setmana de Sant Jordi. Bona lectura. Adéu-siau.